Aquesta imatge és del moment de la seva detenció. Una vintena d'agents de la Brigada Central d'Informació de la Policia Nacional, vinguts expressament des de Madrid, varen irrompre en un garatge utilitzat com a magatzem per una empresa de construcció i situat al carrer Jaume II de Campos. Segons alguns mitjans, l'home de 52 anys i nacionalitat marroquina, tot i que va néixer a Ceuta, seria simpatitzant jihadista i durant els darrers temps hauria elevat el to de les seves proclames a determinats fòrums d'internet i a les xarxes socials. Seria per aquest motiu pel qual l'haurien detingut i acusat d'un presumpte delicte d'adoctrinament i amenaça terrorista. El fort dispositiu va causar una gran alarma i sorpresa entre els veïnats. El poble de Campos pues, està en xoc, és normal, som un poble petit i aquestes coses pues, no passen i molt manco haurien de passar aquestes coses. Un pic arrestat va ser conduït fins a la comissaria de la Policia Nacional a Manacor, on es va acollir el seu dret a no declarar. I posteriorment va ser traslladat a Madrid, on avui ha passat a disposició judicial a l'Audiència Nacional.